Hi ha esperança? Som aquí per dir-vos això, clar que n'hi ha. Esclar que n'hi ha. Vull dir, dius, home, aquests números? No. Els números són minoria, per exemple, al planeta Terra. Ni que fóssiu 50 milions a Catalunya seríeu minoria al planeta Terra. Tot depèn de què considereu el vostre sistema per dir que sou majoria o minoria. Per què no feu primer per estimar-vos com a cultura? És a dir, som una cosa diferent? Sí. Però això vol dir que els altres no són, no desapareixen com a cultura, tenen les seves cultures i és meravellosa. Els castellans tenen un estat, sabeu com es diu l'estat dels castellans? Espanya. Si no volem posar també tots els de Sud-amèrica, per cert, que els Mapuche no tenen cap estat tampoc. Per tant, ells ja tenen el seu estat. Els castellans aquí tenen el seu estat i si volen que el seu estat sigui fort, poden votar per les eleccions espanyoles. Però vius a Catalunya. Pot ser un estat català perfectament, com el danès és de danesos. Diu, és que és un estat. Diu, no. Els danesos són una cultura que s'han fet un estat des de fa temps, d'ençà. I els noruecs, islandesos, letons, estonians, eslovens, croats, tots. Els grecs, els portuguesos. Parlen japonès oficial a Grècia? No. És un estat cultural, Grècia? Sí, clar. Les seves tradicions, la seva llengua. Són les mateixes que els letons? No. Tenen la seva llengua. La mateixa que els danesos? No. Tenen la seva llengua, les seves tradicions, el seu patrimoni. Nosaltres tenim tota aquella llista que us deia. Preservem-les, l'hem de preservar amb domini sobre el sistema cultural. Si cediu el sistema cultural a altres cultures, desapareixeu. Què és el que passa ara? Per tant, podeu blocar això? Sí. Primer, fem-vos un cens nacional. Diu, ho ha de fer un estat, això? No, ho ha de fer una cultura. Ho ha de fer una administració? No cal. Home, seria millor. És ou o gallina. Què vol dir ou o gallina? Diu, necessito un cens per validar unes institucions que em crearan un cens. Sí, home. La pregunta és clara. Qui valida qui? Un poble a les seves institucions o unes institucions al seu poble? Podeu donar la resposta a vos? El poble. D'acord, no us cal una institució. És més, ve després. Som 3 milions de catalans arreu del món. Censem-nos? En 3 anys estem censats, I si ens hi posem tots? En menys. L'assemblea té una estructura de 50.000 socis. Jo penso que si l'assemblea convoca això, estem censats en 6 mesos. Omplint places, amb les seves paradetes, ordinadors, vinga, pam, un, l'altre. I en 6 mesos diem, ja anem a fer el nostre primàries, la nostra llista cívica. Quins són els representants del poble? Quina llei electoral volem, que no sigui espanyola? Quin esperit públic català tenim? Està escrit això, Com es vertebrava el poble català? De dalt cap a baix, no de dalt. O sigui, de baix cap a dalt, no de dalt cap a baix. Allò del rei és la llei, això no ha anat mai amb nosaltres. Per què els polítics o els governs estan per damunt de la nostra societat i nosaltres no hi podem intervenir ni en quines lleis es fan, ens bloquen totes les coses que volem fer, constituïm-nos del que érem històricament amb la nostra idiosincràsia, amb la nostra cosmovisió. Ningú ens reconeixerà una feina per fer. Ara portem massa anys tocant el món, diem, escolta, que nosaltres existim, volem un estat. Diu, hi ha 4.000 cultures que volen un estat. No es demanen així les coses. Fes-te un estat i jo et reconeixeré un estat. No et puc reconèixer un estat que no existeix. Home, però jo existeixo. Discutible. Suposem que sí. Però has fet la feina? No, és que jo vull que m'ajudis. És un sarau de geopolítica. Fes la feina. Controla la teva terra. Tria la terra que vols controlar. Tingues els teus lobbies econòmics, control del transport, mercaderies, aeroports, centrals de producció energètica, hídrica, controla una terra i ara seurem amb tu per parlar. Jo crec que he de reconèixer els catalans, m'interessen d'altres coses perquè estan geopolíticament en un lloc que és un paradís del planeta Terra. I això és un regal, perquè podrien passar moltes coses. Seiem a una taula, es reconeixem, però no al revés. Anem a veure que és just que els catalans tinguin un estat. I la gent a dins seu diu, sí, ho sabem, però no t'ho direm, perquè els del costat em diran, tu què fas dient-li als catalans que es mereixen un estat? Per tant, ningú ens reconeixerà la feina per fer, ningú ens ho farà per nosaltres. Què esperem que sensin els catalans? Va, senyors,
Que vinguin els japonesos. Ei, nois, hem vingut aquí a censar els catalans. Oh, sí, passa, clar, quina idea. No ens havia ocorrit. Doncs ho hem de fer nosaltres. Hem de construir tot el poder polític català que ha desaparegut en els segles. Hem de començar de zero. Per tant, tampoc hem de demanar permís. Aquí hem de demanar permís. A Europa, escolta, volíem ser independents i volem fer uns cens nacionals. Doncs espera que ens ho rumiem. Diu, tu li has donat permís als japonesos per fer un cens de japonesos o què?